Hola! Vinga, doncs comencem el que seria l'últim apartat de química de Massetuf 2. No és fàcil, aquesta part és de càlcul. Sí que al final farem exercicis puntuables amb dossier, però sí que és una part de càlcul que normalment us costa una miqueta més. Com sempre, s'ha de practicar cada dia, perquè si no us perdreu, perquè veureu que hi ha 8 apartats. Ara us explicaré els 2 apartats primers, amb una miqueta d'introducció. De què va aquest trosset de la unitat formativa que ens queda? Que seria les dissolucions. Si recordeu, una dissolució és quan jo, per exemple, tinc sulfat de coure, que és aquell sòlid blau que utilitzàvem al laboratori, i el dissolc en aigua, que l'aigua seria el dissolvent, el que obtinc és una dissolució. D'acord? La quantitat de coure que jo tiro en l'aigua, si en tiro més, estarà més concentrat, si és en la mateixa quantitat d'aigua, i si en tiro menys, estarà menys concentrat. Quan nosaltres, per exemple, parlem que un xarop està al 2% o que està al 5% aquest xarop, el que estem parlant és de concentració. Nosaltres en farmàcia això és molt important perquè, clar, molts medicaments s'administren dissolts i hem de saber en quin tant per cent es troba al principi actiu. Per tant, aquesta part, si recordeu, per exemple, la fórmula de l'eosina que fèiem la solució d'eosina en solució aquosa al 2%, aquí estàvem utilitzant una concentració. El que passa que en aquell moment vosaltres encara no ho sabíeu. Anem a veure què és, primer de tot, la concentració. Heu de prendre apunts, òbviament, però ho dic per si de cas, heu d'anar prenent apunts de tot el que vaig apuntant a la pissarra, d'acord? Si veieu que us fa falta, doncs parem el vídeo i continuem. Vinga, anem a veure doncs, el que seria una dissolució. Ja ho he explicat, ara anem a veure què és la concentració d'una dissolució. Com a definició, diu la concentració d'una dissolució és la quantitat de solut que hi ha en una determinada quantitat de dissolvent o dissolució. D'acord? Imaginem que tenim, encara que els dibuixos estan molt mal fets, la mateixa quantitat de dissolvent, que en aquest cas seria aigua. L'aigua, això és el dissolvent. I imaginem que tinc sulfat de coure, que seria el solut. Si està menys concentrat, n'hi haurà menys. I si està més concentrat, n'hi haurà més. Això d'aquí seria el que s'anomena el solut. Pot ser un sòlid o pot ser un líquid. En aquest cas he triat un sòlid, que podria ser, per exemple, el sulfat de coure. D'acord? Si us en recordeu, el conjunt del solut amb el dissolvent és el que li anomenem dissolució. D'acord? El conjunt del solut amb el dissolvent l'anomeno dissolució. És a dir, tinc el solut, que és el sòlid en aquest cas, però podria ser un líquid, que és el que està en menys quantitat, que seria el sulfat de coure, tinc l'aigua, que és el que està en més quantitat, que seria el dissolvent, i el conjunt de les dues coses seria la dissolució. D'acord? Vinga, comencem doncs amb el primer. El primer que veurem avui seria el tant per cent en pes, que es pot expressar tant per cent pes o tant per cent pes, com vulgueu, i seria el resultat de dividir els grams que tinc de solut entre els grams que tinc de la dissolució i multiplicat per 100. Anem a veure un exemple pràctic. De cada tipus de fórmula posarem un exemple. L'exemple em diu: calcula el tant per cent en pes de permanganat en una dissolució aquosa formada per 12 grams de permanganat potàssic, que seria el solut, i 25 grams d'aigua, que òbviament l'aigua no ho he posat, però és el dissolvent. D'acord? Recordeu, el que està en menys quantitat és el solut, 12 grams, el que està en més quantitat és el dissolvent. La suma de les dues coses és la dissolució, que això ja ho havíem vist en el tema 4. Quan fem problemes numèrics, el que us costa normalment és interpretar els enunciats. Llavors, anem a veure ara, sempre, abans de fer qualsevol problema numèric, vull que en fem el que veurem a continuació. Si no m'ho poseu, el problema estarà malament, de la mateixa manera que si no es posen les unitats, el problema està malament. M'haureu de posar sempre solut, dissolvent i dissolució, les tres coses, d'acord? El solut, qui és el solut en aquí? El permanganat potàssic, i quan tinc 12 grams. Ho posem. Qui és el dissolvent en aquest cas? Dissolvent, 25 grams d'aigua. I què serà la dissolució? La dissolució és la suma de les dues coses. Els grams d'aigua més els grams de permanganat potàssic serien 37 grams. D'acord? Això sempre s'haurà de fer abans de cada problema. Solut, el que està en menys quantitat, 12 grams. Dissolvent, el que està en més quantitat, que normalment és el líquid. L'aigua, en aquest cas, 25 grams de dissolvent. I la dissolució, que serà la suma de tots dos. Aquí, com comencem ara, us poso jo solut dissolvent. Vosaltres més endavant en els problemes haureu d'identificar vosaltres quin és cadascun, però ja veieu que no és tan difícil. Hem de mirar en quina quantitat es troben. Un cop hem posat
diguéssim, el que serien les dades del problema, sempre m'haureu d'escriure la fórmula. D'acord? Jo per manca d'espai no ho faig, però sempre en tots els problemes, abans de fer el càlcul, vull això i això, si no estarà malament. D'acord? Anem a resoldre el problema. Senzillament ara substituiré. Vosaltres ara teniu el paper davant, jo perquè és que no, si no em quedaria sense fulls. Recordeu, a dalt em posava la fórmula que havia d'escriure els grams de solut. I per tant aquí jo poso 12 grams de permanganat potàssic. I a baix em deia la fórmula que havia de posar els grams de dissolució. Del total, de la suma dels dos, que ho he sumat a la pàgina anterior. Per tant, 37 grams de dissolució. I sempre multiplicat per 100, perquè és un tant per cent, pes. Si ho posem a la calculadora, 12% entre 37, que no té més secret, em donarà 32,43. Sempre recordeu que vull dos decimals i les unitats que seria tant per cent pes. D'acord? Ja veieu que no és tan complicat. Sona estrany perquè és el primer cas que fem, però no és difícil. Després us posaré exercicis. Ara us explico primer el tant per cent volum, perquè es fa exactament igual. L'única cosa que les dades que ens donaran no estan en grams, sinó que estaran en mil·lilitres. D'acord? Vinga, anem a veure què és el tant per cent en volum. S'escriu tant per cent UV barra UV, perquè vol dir que hi ha volum a dalt, volum a baix, tant per cent en volum. I com seria la fórmula? Igual que l'altra, a dalt el solut i a baix el total, que és la dissolució. Mil·lilitres de solut entre mil·lilitres de dissolució i multiplicat per 100, perquè és un tant per cent. D'acord? Aquesta fórmula l'aplicarem, primera que em demanaran el tant per cent volum, òbviament, però després ens trobarem amb què les dades que em donin me les donaran ja amb unitats de volum. Anem a posar un exemple. Diu, si 90 mil·lilitres de vi tenen 13 mil·lilitres d'etanol pur, però sabeu que amb una ampolla de vi, o amb una copa de vi, imagina que tinc una copa que hi ha 90 mil·lilitres de vi. D'aquell vi, a dintre, hi ha etanol pur, no? Hi ha alcohol pur allà dintre. El que passa que no sé quina quantitat, aquí m'ho estan xivant, no? Em diuen, aquesta copa de 90 mil·lilitres de vi, a dintre pur, té 13 mil·lilitres d'etanol. El fet que tingui més o menys alcohol és el que fa que una beguda alcohòlica sigui més o menys forta. I em pregunten quin és el tant per cent volum que té el vi. Si es mireu una ampolla de vi, quan us posa que té 14 graus, és el mateix que us digui que té 14 tant per cent volum. És la manera d'expressar-ho. Veieu, aquí us he posat que quan parlem de begudes alcohòliques, tant per cent volum és el mateix que graus, com el grau centígrad, grau de graduació alcohòlica. El vodka, quan diem que és de 40 graus, és perquè la quantitat de solut respecte a la dissolució doncs és de 40 a 100. D'acord? Vinga, anem a veure aquest enunciat. Em diuen que en el total de la copa de vi tinc 13 mil·lilitres d'alcohol pur. D'acord? Per tant, la resta què és? Si jo tinc una copa de vi que una miqueta seria l'alcohol pur, la resta què serà? Serà aigua, els tanins, que és el que fa que el vi sigui de color aquest lilós, etc. Imaginem la copa, no? Jo tinc aquí, a veure si puc fer un dibuix, si em queda espai. Imaginem que jo tinc aquí una copa de vi. Superdibujos. Imaginem que això, de color vermell, fos l'alcohol pur. Què seria la resta que hi ha per aquí flotant? Doncs aquí hi hauria aigua, també. I també hi ha partícules en suspensió de tanins, etc. I tot junt és la dissolució, seria el vi. D'acord? És a dir, el solut és el que està en menys quantitat, que seria l'alcohol pur. El dissolvent seria l'aigua amb les coses flotant. I el conjunt de les dues coses que seria el vi, que seria la dissolució. Vinga, diu, si tinc 90 mil·lilitres de vi que tenen 13 mil·lilitres d'etanol, quin tant per cent volum té el vi? Primer de tot, posem mil·lilitres de solut. Quant solut tinc? Em diuen que el que està en menys quantitat, per tant seria l'etanol, 13 mil·lilitres d'etanol. En aquest cas el que us costa de veure és que el vi, els 90 mil·lilitres que em donen, realment no és el dissolvent, és el total, que jo crec que amb aquest exemple ha quedat clar. Per tant, de mil·lilitres de dissolució, del total, tinc 90 mil·lilitres de vi. I els mil·lilitres de dissolvent aquí no me'ls diuen, seria la resta realment de les dues coses, però com no ho necessito calcular no ho poso. Seria l'aigua més d'altres. Vinga, anem a fer el càlcul. I calculem el tant per cent volum del vi. Serien 13 mil·lilitres d'etanol, que seria, això és el solut, 90 mil·lilitres de vi, això és la dissolució,
multiplicat per 100 perquè és un tant per cent, i el resultat final seria 14,44 volum, o també es poden posar graus, de graus alcohòlics, d'acord? Doncs vinga, ara posaré uns quants exercicis perquè practiqueu, a veure si s'heu entès, i si hi hagués qualsevol dubte m'ho dieu, d'acord? Vinga, va, ja hem fet l'apartat 1 i 2.